La Fundació Ateneu Sant Roc de Badalona és un projecte que neix amb l'objectiu de reforçar la cohesió social al barri de Sant Roc, mitjançant l'educació, la cultura, la formació i el lleure. Dirigida tant a infants, joves com adults, posa especial atenció als col·lectius en risc social amb la finalitat de generar oportunitats i transformar comunitats des de la base. Marxem fins a Badalona per parlar amb Pilar López, coordinadora de l'Ateneu Sant Roc, i la nostra companya, l'Anna Clara. Bona tarda. Bona tarda, Carme. Estic aquí amb Pilar López. Què tal, Pilar? Com estàs? Hola, bona tarda. Molt bé. Quina va ser la motivació principal per crear la Fundació Ateneu Sant Roc? Bueno, això ens estem remuntant a l'origen del barri, no? Que ja des del principi els veïns i les veïnes que van arribar als finals dels 60 van veure que aquell barri tenia moltes mancances, ja només d'infraestructura, i van decidir començar a organitzar-se, i d'allà va sortir tot. Després fer activitats amb nens, amb dones, amb joves, va sortir a partir d'aquí, no? D'aquesta necessitat d'unir-se com a barri per reivindicar millores. I des de quin any parlem això? Estem parlant de que el barri, ara ja l'any que ve seran 60 anys, vull dir que van començar a donar claus al 69 i a principis dels 70 ja va començar a haver aquest moviment de gent en que era en aquell moment es va crear el Centro Social i Cultural. Clar, ha anat evolucionant, no? Exacte, també? sí. I com definiries la missió de la Fundació? Bueno, jo crec que és fomentar i facilitar la cohesió en el barri a través de diferents projectes educatius, de lleure i socioculturals per poder millorar la relació entre les persones del barri i la vida de les famílies i dels veïns. Quin és el perfil de persones o famílies a les quals us adreceu? Jo sempre dic que l'Ateneu és com els jocs, de 0 a 99. Abarqueu? Sí, intentem donar resposta una miqueta a tota la realitat. Treballem molt en infants, evidentment, i amb joves, però també tenim activitats per a adults, i des de l'àmbit més comunitari, que fem activitats a carrer o dinamització de festes i tal, doncs arribem a tot el perfil que tenim. Tenint en compte que el barri, al llarg dels anys, ha anat incorporant gent nova a la vida del dia a dia del nostre barri. No? I tenim moltíssima diversitat actualment. Sí. I ara mateix, quins projectes educatius, tant infants com per joves, teniu en marxa? Bueno, nosaltres, a part de l'estiu, que ara ja l'hem tancat definitivament, i que fem casals i colònies, és una part molt intensa de vida de l'entitat. Durant el curs tenim projectes diaris per nanos tant infants com joves que tenen més dificultats en diferents àmbits i poden venir cada tarda a fer activitats a l'Ateneu, i després un parell de projectes més per infants més de tipus lleure, ¿vale? I després el treball en petita infància, que és al matí amb les mares, o mentre les mares estudien també treballem de 0 a 3. I ara que s'aproxima l'època de Nadal, teniu algunes activitats ja pensades? Sí, ara ja tothom, ja un cop passa la castanyada, a l'Ateneu ja ens posem el xip del Nadal, i sí, ja tothom està pensant, perquè ja en col·laboració amb la parròquia, amb l'Església de Sant Roc, fem una mostra de pessebres, que aquest any ja és la 39a edició, o sigui que ja fa uns quants anys. Això vol dir que funciona, eh? Sí, i ja tothom, tots els projectes i molts veïns i entitats del territori ja estan pensant com faran aquest any el pessebre, quan vindran a muntar-lo, vull dir, sí. I en l'àmbit d'acollida i formació per a adults, quines són les principals línies d'actuació? Doncs tenim, per una banda, el treball amb dones, que el centrem com en dos àmbits. Un, l'acompanyament a la criança, per mares que tenen nadons i són joves o que tenen situacions en què necessiten aquest espai d'acompanyament, que és un projecte diari, i després també amb dones un projecte formatiu en llengües, sobretot català i també algun grup de castellà, en el que 3 matins en setmana, en l'horari en què tenen els fills a escola, elles poden venir a aprendre, donat que tenim moltíssima gent que ha vingut d'altres països. Clar, i després també el que fem és amb joves ja més grans i també amb dones o amb moves, és una mica acompanyament a nivell laboral. No fem projectes laborals, però sí que fem aquest acompanyament i aquesta orientació. I avui dia quins reptes diries que enfrenta el barri de Sant Roc? El barri de Sant Roc ara estem molt amb tot el tema de l'habitatge, que és una problemàtica molt forta que tenim en el barri, i també això és una mica un continu, però de tant en tant emergeix més el tema de la degradació dels espais públics. És el que més ens trobem, totes les entitats i tota la gent que estem amb el barri, i malauradament
poca cosa podem fer, a part d'anunciar i queixar-nos, i acompanyar les famílies, en el cas de l'habitatge, acompanyar al màxim que podem en aquests processos. I com involucren els veïns i veïnes del barri, o com s'involucren en les vostres activitats? Bueno, nosaltres, el nostre objectiu és que els veïns puguin venir a fer l'oferta de projectes que tenim i que s'ho facin seu, que no sigui venir només vinc a classe i ja està, sinó que entres a formar part de l'Ateneu i t'impliques, coneixes el que es fa al matí, a la tarda, no? I és com un centre en el que et sents a gust i un espai de confiança, no? I còmode. I després també a través de moltes activitats a carrer, que és el que també ens agrada molt, per poder apropar-nos a tota aquesta gent del barri que no pot venir a fer, perquè a l'Ateneu les parets donen el que donen, però sí poder tenir el contacte aquest directe a través de jocs al carrer, de dinamització de festes, jo què sé, a l'època del maig tenim un munt de coses, no? Començant per Sant Jordi, la Fira d'Entitats, que és el contacte directe amb els veïns que s'apropen i poden col·laborar. Sí. I quina importància té la col·laboració amb altres entitats, o ja sigui amb ajuntaments o empreses del vostre sector? Bueno, nosaltres sempre hem pensat que el compartir amb altres entitats, administracions, sempre multiplicar els resultats. Vull dir, sempre no suma, multiplica. I llavors apostem molt per aquest treball en xarxa, tant amb entitats de territori, que estem a taules de territori, d'ocupació, de lleure, de salut, no? En totes les que hi ha gent que té ganes de treballar juntes, allà estem, i dintre les taules pot haver gent de l'administració o pot haver només entitats socials, però allà estem. Sí, sí. Com has mencionat abans, doncs la Fundació ja té moltíssims anys de recorregut. I quines diries que són les dificultats principals que heu tingut al llarg de tot aquest temps? Bueno, al llarg del temps va fluctuant tot el tema econòmic, de vegades, no? Que costa anar tirant endavant. Actualment, per sort, tenim tot un equip de gent que està molt en el tema aquest de captació de fons i hem crescut molt en tota la part privada, no? Encara que mantenim la part d'administració, que continuem tenint projectes subvencionats per Generalitat o per Ajuntament, però sí que la potència aquesta de donar a conèixer la feina de l'Ateneu a empreses, a fundacions, a grups de solidaritat, per poder ser sostenibles econòmicament i que la nostra preocupació sigui fer els nostres projectes el millor possible i arribar al màxim de gent, no? I com poden fer-se voluntaris o voluntàries? Pues és molt fàcil, a través de la web, poden trucar per telèfon, ens poden contactar per xarxes socials i encantats de rebre. Jo sempre dic que a l'Ateneu tothom té cabuda, des d'acompanyar la lectura a un nen, fer una classe de català amb adults, o cuidar de l'hort, o, bueno, hi ha un munt de possibilitats. Simplement donar a conèixer l'Ateneu a altres àmbits, relacionar-nos amb altres entitats o amb empreses, vull dir, qualsevol pot col·laborar d'alguna manera. I els voluntaris necessiten algun tipus de formació? Nosaltres, bueno, depenent una miqueta del projecte en el que han d'estar, doncs, ubiquem a la gent depenent dels interessos i de la formació que tenen. Quan treballem tot el tema d'infants i joves, sempre fomentem, sobretot amb els més jovenets que es van incorporant, és facilitar-los que puguin fer curs de monitor per tenir unes bases, però com a Ateneu nosaltres també tenim un projecte de formació de voluntaris i llavors anem fent xerrades, tallers i diferents activitats per anar millorant. I vosaltres, quina relació teniu amb les famílies dels infants i joves que participen? Bueno, el fet de ser una entitat que portem tants anys, clar, molts infants que tenim ara són fills de pares i mares que havien vingut ja a l'Ateneu, no? Clar. Sí que és cert que tenim molta població nova que ens va coneixent, però, clar, amb algunes famílies tenim vincles molt forts històrics i amb la resta de gent intentem facilitar aquests espais, tant amb tutories familiars, amb els educadors dels nens, perquè les famílies també sàpiguen com treballem i què volem fer, com que puguin participar en determinades activitats amb els seus fills, no? De vegades fem l'espai de joc i convidem els pares a que vinguin, o per Nadal, la festa de Nadal, intentant sempre que tinguin aquest vincle, no? Clar. I amb l'evolució de la societat que hi ha hagut en aquests anys, com heu adaptat els vostres projectes per fer-los com més rellevants? Bueno, han passat moltes coses en aquests ja més de 50 anys que estem i, bueno, l'important per nosaltres està sempre molt alerta a la realitat que tenim al nostre entorn i
per poder donar les respostes ràpides que puguem. I no és tant que sigui rellevant l'acció que fem, sinó que realment respongui a una necessitat en el barri, no? I pels veïns i veïnes, que és el que realment ens interessa. Clar, o sigui, és a dir, busqueu la problemàtica i us adapteu a ella en aquell moment. Exacte. I quina és la sostenibilitat econòmica de la Fundació? Per quins canals de finançament? Sí, bueno, doncs estem, ara abans he comentat una miqueta, aproximadament entre el 65-70% del finançament que tenim actualment és privat. Ja us he dit, empreses, altres fundacions, socis, perquè nosaltres també tenim socis, fem determinades campanyes al llarg de l'any per recaptar diners específics per poder finançar les colònies o per poder finançar espais d'estudi, coses així, i anar buscant diferents iniciatives i sinergies amb altra gent que pugui col·laborar econòmicament. I una part que sí que és presentar-nos a diferents subvencions de Generalitat, en diferents departaments o en departaments de l'Ajuntament. Sí. I vosaltres us sentiu recolzats per part de l'Ajuntament? Bueno, tenim alguns projectes en què sí que fan suport al que fem. El que passa que, bueno, estem en un barri en què has d'estar molt present per saber què és el que fa falta i has d'estar molt involucrat. No? I de vegades els ajuntaments o les administracions, el problema que tenen és que ells estan 4 anys o tenen 4 anys i tampoc no... Clar, i quan portes molt de temps vas veient que de 4 anys en 4 anys no se solucionen, no? Que la visió ha de ser molt més de futur. I això moltes vegades als polítics els hi costa veure, no?, aquesta inversió en futur. I hi ha algun projecte o procés que vulgueu impulsar en el futur que encara no hagi sortit? Que no hagi sortit, no, perquè nosaltres en petita infància sempre hem treballat, no? Però sí que és cert que estem intentant posar moltes forces en aquest projecte, perquè pensem que quan abans comencem, i sobretot també amb les famílies que tenen nanos tan petits, puguem començar tot el tema d'hàbits saludables, d'alimentació saludable, de valorar el que és l'educació, tot el treball de la llengua, del català i tot això, quan abans comencem, pensem que en el futur la realitat és que serà molt més senzill per la gent implicar-se en la nostra societat en igualtat de condicions. I ja, per última pregunta, quin missatge voldries transmetre als nostres oients perquè s'impliquin o col·laborin amb vosaltres? Bueno, que allà a l'Ateneu tenim sempre les portes obertes i que totes les mans són necessàries. Ja ho he dit abans, en qualsevol àmbit pots venir a col·laborar d'alguna manera, tant físicament venint com fent-te soci i aportant econòmicament, si és que no tens temps, però jo sobretot convido a venir a conèixer, perquè un cop coneixes l'Ateneu és més fàcil que vulguis implicar. Clar. Sí. Molt bé, doncs, Pilar López, coordinadora de l'Ateneu Sant Roc, moltíssimes gràcies per passar-te pel Connectats. Moltes gràcies a vosaltres.